Això comencem la conferència inaugural. Tenim el plaer de comptar amb nosaltres amb el doctor Ramon López de Màntares. He fet un breu resum del currículum perquè és tan extens que farem només un destil·lat. És un professor emèrit d'investigació al CSIC, va fundar i va ser director de l'Institut d'Investigació en Intel·ligència Artificial. Actualment és membre de l'Institut d'Estudis Catalans, és un professor de reconegut prestigi a nivell internacional, que ha rebut múltiples premis i reconeixements i que té, òbviament, centenars de treballs al voltant de la temàtica d'aquesta jornada. Concretament, és interessant un llibre de relativament recent publicació i que us aconsello, que es diu 100 coses que cal saber sobre la intel·ligència artificial, del qual, com us deia, l'autor és el doctor Ramon López Màntares, que ens farà a la conferència inaugural precisament per emmarcar-nos, per perimetrar el què és i què aporta la intel·ligència artificial com a nova tecnologia. Moltes gràcies i al seu torn. Moltes gràcies. Bon dia. Molt agraït per aquesta oportunitat de ser aquí avui. Us parlaré, doncs, de la intel·ligència artificial, com ja s'ha dit, mites i realitats. Per què això? Perquè des de fa uns anys, amb certa preocupació, els que estem en intel·ligència artificial, els que treballem en aquest tema, ens hem adonat que hi ha una certa confusió en la ciutadania sobre què és això de la intel·ligència artificial. Fins i tot en alguns experts en intel·ligència artificial també penso jo que tenen alguna confusió. De vegades potser és una confusió no realment una confusió, sinó un interès en sobrevendre el producte per qüestions, òbviament, de negoci. Hi ha grans tecnològiques que ens estan dient contínuament que la intel·ligència artificial, que en diuen general, indistingible de l'humà, o fins i tot que ja és aquí o que ja està a la cantonada, i que fins i tot una superintel·ligència que ens superarà en qualsevol cosa, qualsevol activitat humana, no és gaire lluny. Bé, tot això, jo personalment, i no soc l'únic, no és cert. La situació és molt diferent i volia una mica desmitificar i plantejar la realitat d'aquesta intel·ligència artificial, del que és la intel·ligència artificial. Jo vaig començar a treballar-hi amb la meva tesi doctoral l'any 75, o sigui que ja fa una pila d'anys, molts ja. I la veritat és que he vist de tot. Hem vist passar el que en diuen hiverns, els hiverns de la intel·ligència artificial, degut precisament a expectatives desmesurades que s'havien creat per part de molta gent en aquell moment, també gent molt experta, fins i tot els pioners del camp, en aquells moments, als anys 56, 57, als anys 60, es pensaven que això de la intel·ligència artificial resultaria quelcom molt més fàcilment assolible del que realment després s'ha vist. Hi ha una paradoxa, que en diuen alguns la paradoxa de Moravec, que era un gran expert en robòtica, que deia que és curiosament allò que semblava més difícil d'assolir sembla que ha sigut relativament més fàcil d'assolir i viceversa. Allò que semblava molt fàcil ha resultat molt difícil. I un exemple molt interessant és que un dels fundadors de la intel·ligència artificial, un dels grans noms, un dels pares fundadors, el professor Marvin Minsky, va encarregar a un estudiant de grau, de postgrau, que fes durant l'estiu, els mesos d'estiu, resolgués el problema de la visió artificial. La visió artificial és un problema que ara, avui dia, gairebé 70 anys després, no està completament resolt, ni molt menys. S'han fet avenços extraordinaris, òbviament, i precisament a Catalunya a Catalunya hi ha molta expertesa en això. Hi ha el Centre de Visió per Computador, per exemple, que és molt avançat en aquest tema. I realment hi ha molt per fer perquè un sistema d'intel·ligència artificial sigui capaç d'analitzar una escena, qualsevol tipus d'escena, en qualsevol situació, i pugui entendre perfectament, entendre d'una manera, diguem-ne, profunda el que està veient. I ens passa quelcom de similar amb el llenguatge.
tot i els recents desenvolupaments que hem vist això que en diuen la intel·ligència artificial generativa, i en particular el que tothom segurament coneix i potser molts hi heu interactuat i hi heu jugat, que és el ChatGPT, i cosa que dona la sensació que ho entenen tot i quan en realitat no entenen res. Per tant, quan parlo de desmitificar vaig una mica per aquí. Aleshores, parlarem, doncs, intentarem molt ràpidament què és això de la intel·ligència artificial, tot i que ja he dit bastantes coses que ja s'entreveu una mica, no? Alguns exemples d'alguns resultats, molt pocs exemples, i n'he escollit alguns en l'àmbit de salut, precisament, tot i que, òbviament, hi ha milers i milers i milers en tots els camps que ens puguem imaginar. En el llibre aquest que s'ha esmentat 100 coses que cal saber sobre intel·ligència artificial, hi ha 60 i escaig capítols, dels 100 capítols, són capítols curts, de 3 pàgines més o menys cada un, on es dediquen a 60 i escaig de diferents aplicacions en àmbits molt diversos. Òbviament, un dels àmbits és la salut. El gran repte colossal que ja veurem quin és, que és el mite de la intel·ligència artificial general, que és aquest que ja m'he referit fa un moment, la importància del sentit comú, de tenir coneixements de sentit comú, que en la meva opinió i en la de molts és clau per avançar cap a una intel·ligència realment que se li pugui dir intel·ligent sense traient les cometes, perquè jo ara, quan dic intel·ligència artificial, posaria sempre cometes al voltant de la paraula intel·ligència, no? El raonament causal com una eina per aconseguir alguns aspectes relacionats amb el sentit comú, sobretot interactuar amb el món físic, i alguns reptes. Bé, la intel·ligència artificial és informàtica, és software, és programar. I al darrere sempre hi ha un programa que implementa una sèrie d'algoritmes que s'executen en un ordinador digital, actualment. En el futur vés a saber què serà. Però amb la tecnologia actual, basada en el silici, és el software, és el que és, el que tenim. I què distingeix d'altres tipus de software, de les moltíssimes coses que es poden fer amb un ordinador, programant ordinadors? Doncs que quan parlem d'intel·ligència artificial cataloguem aquelles coses, aquells softwares, aquells sistemes que resolen tasques que cal ser intel·ligent per ser resoltes. Bé, no deixa de ser una cosa també molt àmplia aquesta definició i que potser podríem incloure coses que no els considerem realment intel·ligència artificial, com fer els càlculs, les operacions bàsiques aritmètiques amb una calculadora, no? Però el que és molt important és que una calculadora sí que això ja no ho tindrà, i és que, perdó, se m'he passat sense voler, el cicle molt important de percepció, pensament, acció. O sigui, la percepció de l'entorn, la percepció ja sigui físic o sigui mediat a través d'un usuari que introdueix informació en el sistema, raonament sobre aquest coneixement, aquestes dades, aquesta informació que s'ha entrat, i a partir d'aquest raonament dur a terme fer alguna cosa, una acció, que si és un robot, si és una intel·ligència artificial corpòria, serà fer accions en l'entorn físic, en el món real, o si no, poden ser accions que poden ser un diagnòstic mèdic, una solució portada pel sistema. Llavors, la capacitat d'aprendre, tots aquests, hi ha 5 elements aquí, com veieu, que són els elements que integren qualsevol sistema que podríem catalogar realment sota el paraigües de la intel·ligència artificial. No hi tenen per què ser tots de cop, però almenys, com a mínim, un i si pot ser més d'un. Hi ha una cosa que se'n diu els sistemes integrats, que realment és un tema de recerca encara actual, en intel·ligència artificial, és precisament com integrar d'una manera robusta i eficient d'aquests 5, doncs tants com puguem, no? Tants com puguem, no? I repeteixo, allò que en diem intel·ligència artificial corpòria, és a dir, situada dins un robot, per exemple, és l'exemple on inclouria, més clar, on inclouria tots aquests 5 components, no? El que vull deixar molt clar d'entrada ja és que hi ha 2 tipus d'intel·ligència artificial. Quan parlem d'intel·ligència artificial, encara que no s'expliciti, molts, i potser massa sovint passa, i això és una font de la confusió que deia abans, que el gran públic es pensa que estem parlant d'intel·ligència artificial general, aquella que ja és com la nostra, que és capaç de fer qualsevol cosa que fem nosaltres i millor que nosaltres. Això
la realitat no és aquesta. Aquesta intel·ligència artificial de tipus tan general és més aviat cosa de futur. Tot el que hi ha, tot el que veiem, el que existeix però en el món de la ciència-ficció. El que tenim realment és intel·ligència artificial més específica. Són sistemes que es dissenyen, es programen top-down o s'entrenen de manera que a partir de dades bottom-up arribin a resoldre, a fer una tasca molt complexa, però una tasca. I aquell sistema aprendrà molt bé a fer aquella tasca, però tindrà moltes dificultats, o pràcticament no serà capaç, sense retocar-ho molt, sense tornar-lo a entrenar, sense tocar molt del codi, no serà capaç de fer una tasca diferent, tot i que aquesta altra tasca sigui molt similar, diferent, però fins i tot encara que sigui similar a l'inicial. Ja en parlarem una mica més d'això. Resultats d'intel·ligència artificials molt impressionants, i hi ha molt poquets, com veieu, però tots ells són exemples d'intel·ligències artificials específiques. Aquests i els desenes de milers que podríem trobar, fins i tot només fins dins l'àmbit de la salut, de la medicina, ja n'hi ha molts milers a tot el món. És impossible saber tot el que s'està fent, òbviament. No m'entretindré a analitzar-los un a un per qüestions de temps, els deixo aquí una mica així projectats una estona perquè els pugueu anar mirant, llegint. Són tots exemples, com deia, els he escollit perquè han tingut un impacte important en el món de la salut. Ja vosaltres sabeu molt millor que jo, molts de vosaltres que esteu aquí, la importància que pot tenir aquestes aplicacions. A mi m'agraden molt tots, però els dos darrers en particular, que són molt recents, que són d'un tipus una mica diferent, no són tant de la clínica mèdica, de la mèdica des del punt de vista clínic, sinó més de la recerca, biologia molecular, etc. És el sistema AlphaFold, que segurament tots n'heu sentit a parlar ja, que ha resolt el problema del plegament de proteïnes en l'espai 3D, com que la forma tridimensional de les cadenes d'aminoàcids com es pleguen té a veure amb el funcionament de la proteïna, doncs això té unes repercussions importantíssimes en el desenvolupament, per exemple, el disseny de nous fàrmacs, entre altres coses. A més, està disponible en obert, ho han posat, DeepMind ha fet que pugui ser accedit en obert, i això és una gran contribució, penso, al món de la recerca biomèdica. I el Famissense, que potser aquest és menys conegut, que ja ho veieu aquí, que permet identificar el 89% de les mutacions, les seqüències dels nucleòtids de CGT en l'ADN i que potencialment poden causar malalties. Està molt bé, doncs, això és una mostra molt petita d'una, com deia, multitud, una quantitat enorme de resultats espectaculars i molt útils de la intel·ligència artificial. Per tant, no desmereixo, no estic criticant la intel·ligència artificial. La intel·ligència artificial s'estan fent coses extraordinàries, però hem de tenir sempre molt clar que no són intel·ligències com les nostres. Són absolutament molt diferents, i en particular no tenen aquesta característica de ser generals com la nostra intel·ligència. D'acord? En la meva opinió i la de molts col·legues, una de les claus, o potser la clau principal per avançar cap a una intel·ligència artificial cada cop més general, més multitasca, que s'apropi una mica més a la nostra, és els coneixements que en diem de sentit comú. Es necessiten molts progressos encara a nivell de la recerca fonamental per resoldre aquest problema. És un problema no resolt i que se'n parla des dels anys 60. John McCarthy, un dels creadors, un dels pioners de la intel·ligència artificial, va escriure un article molt interessant fa molts anys, es deia Programs with Common Sense, software, programes amb sentit comú, a l'any 60 i poc. Perdó. De vegades el dit se me'n va sol per aquí. Per avançar, doncs, deia, necessitem progressos importants en general en intel·ligència artificial i en particular en dos aspectes que cauen dins del que en diem machine learning o aprenentatge automàtic.
Un és l'aprenentatge per transferència, perquè quan un sistema ha après a resoldre una tasca, hauria de ser capaç molt fàcilment de transferir, reutilitzar aquests coneixements per resoldre'n una altra, relacionada. Si no té res a veure, no, òbviament, nosaltres tampoc seríem capaços si no té res a veure. Però, per exemple, per donar un exemple molt senzill, perquè ens entenguem, sabem que és capaç de jugar als escacs, ja sabem que avui dia això supera qualsevol humà jugant als escacs, hauria de ser capaç de transferir aquests coneixements ràpidament per jugar a les dames, que és un joc, es juga amb el mateix tipus de tauler, molt similar, fins i tot més senzill, en principi, que els escacs, no? Doncs bé, això no és així. Se l'ha de reentrenar, és bastant complexa, tot i alguns resultats de l'empresa DeepMind que pretenien dir que havien fet un sistema de jugar a diversos jocs de tauler i altres jocs que era general, quan llegeixes els articles en profunditat i grates i veus que hi ha al darrere, en realitat van haver de refinar, a tocar molts paràmetres, i que no és veritat que era un aprenentatge per transferència ben resolt. I l'altre és l'aprenentatge causal, que en diré alguna cosa més després. Bàsicament, aprendre relacions causa-efecte és molt important. Moltes de les decisions, moltes coses que fem per sentit comú, en realitat estem fent utilitzant raonament causal. Tot i el que afirmen molts entusiastes d'aquesta nova intel·ligència artificial generativa que deia abans, no ens acosta gens a la intel·ligència artificial. De fet, jo penso que ens desvia del camí de la intel·ligència artificial general el que s'està fent actualment amb intel·ligència artificial. Aquesta pregunta de sota, si pot una intel·ligència corpòrea tenir intel·ligència artificial general o no, la deixo aquí plantejada, però per qüestió de temps no hi insistiré. Però és una pregunta potser de tipus també fins té un component filosòfic i tot. Sense un cos podem ser realment intel·ligents, cosa amb el que percebre l'entorn, interactuar amb l'entorn. Molt bé. No només ho dic jo, això. Jan LeCun, Premi Turing, un gran pioner de la intel·ligència artificial generativa, precisament, diu que possiblement aquests grans models de llenguatge que tenim ara, tipus ChatGPT, són un off-ramp, o sigui, ens desvien, de fet, cap a l'objectiu d'una intel·ligència artificial general. Fins i tot el senyor Sam Altman, que tots heu sentit a parlar possiblement, no?, d'OpenAI, on ja està al darrere del ChatGPT, GPT-4, GPT-3, GPT no sé quan, cada un aneu afegint numerets al darrere, no? Davant d'una pregunta, una conferència que va fer a Cambridge no fa gaire, un estudiant li va fer aquesta pregunta que veieu allà i va dir que no, que aquests models de llenguatge, fer-los cada vegada més grossos, arribarà fins on arribarà, però que no pensa que puguin resoldre realment el problema d'arribar a la intel·ligència artificial general. El sentit comú, insisteixo molt en aquest tema jo sempre, aquests models de llenguatge, aquesta intel·ligència artificial actual, el que tenen en el millor dels casos és un coneixement, un tipus de semàntica molt superficial, el que se'n diu tècnicament la semàntica distribucional, però no tenen la semàntica denotacional que és la que tenim nosaltres, que quan parlem, utilitzem termes de llenguatge i ens referim a coses del món, estem pensant en allò en què els referim. Quan diem el sol escalfa, ho entenem perfectament. Per què entenem perfectament la frase el sol escalfa? Perquè tots ens ha escalfat el sol. I fins i tot a vegades ens hem cremat quan hem estat masses hores sota el sol, no? Tenim un cos. Però tenim un cos, i això és molt important. Jo soc dels que penso que la intel·ligència artificial, perquè sigui general i realment molt intel·ligent, necessita cos, però no tots els meus col·legues estan d'acord. És la meva opinió personal, no? I això crec que és un bon exemple. Com pots entendre realment el significat del sol escalfa si no has pogut experimentar, ja has tingut aquesta experiència, no? Bé, per tant, el sentit comú és crucial. És crucial per entendre el món. Per entendre el sol escalfa i per entendre moltíssimes coses més, no? D'acord? Per tant, això és un objectiu científic obert i potser és el hard problem, és el problema difícil i el problema més interessant, científicament parlant, que té la intel·ligència artificial. Científicament parlant, la intel·ligència artificial generativa té molt poc interès. Aquí hi ha alguns exemples de coneixement de sentit comú, perquè sabem el que és. És allò, quan diem això és obvi, això tothom ho sap, això és un coneixement de sentit comú. És l'oposat al coneixement expert, el coneixement que s'aprèn a la universitat, a l'escola. A la facultat de Medicina no s'aprenen
coneixements de sentit comú? Bueno, bàsicament no. O sigui, sobretot el que sabem els coneixements molt especialitzats, molt experts, no? D'acord? M'agrada especialment l'exemple de la punxar la poma. Tot això ho esteu llegint segurament i dieu, és obvi, no? Sí, és obvi, tothom ho sap, és obvi, tothom ho sap. Tothom ho sap, tot humà ho sap. Les màquines no ho saben, això, no? Mireu l'exemple de baix, amb un xat GPT. Ara em sembla que la resposta aquesta, ara respondria possiblement bé a aquesta pregunta, la versió que està basada en el GPT-4, perquè em consta que s'ha arreglat això, perquè hi ha molta correcció manual també. Hi ha molt entrenament manual en aquests sistemes generatius i per això van millorant també. El dels túnels, a més, no és casual, ja sabem que no fa tant, va sortir una notícia que això va ser cert a Cantàbria, em sembla que va ser, que es van trobar aquest problema que uns trens no passaven pels túnels. Ja veieu el del trofeu, com es va equivocar també el ChatGPT en el seu moment, això ja fa uns mesos. Sentit comú plenament del llenguatge, aquesta frase, aquest petit pàrraf que veieu aquí, us prego que el llegiu ràpidament. Hi ha coses que no estan explícites aquí, però que qualsevol de nosaltres les sap. Fent una petita inferència de sentit comú, ho sabrà. Per exemple, tots sabem, tots estem deduint que el poble era petit, molt petit possiblement, un únic caixer. Però potser encara és més determinant que el poble és molt petit perquè hi ha un únic bar. Sabem que no tenia diners i per tant no va poder pagar les cerveses. Encara que era petit i tothom es coneix, potser li van fiar o potser les va pagar el company. Sabem que estaven alegres perquè la cervesa té contingut alcohòlic i l'alcohol té aquests efectes. Sabem que en els bars t'intercanvien cervesa per diners. Sabem que no va poder recuperar la targeta possiblement abans de dilluns al matí, suposant que dilluns no fos festa, perquè era un divendres molt tard després de sopar. En fi, podem respondre a una quantitat bastant important de qüestions en base a aquesta cosa tan curteta que no, i cap de les respostes que som capaces de donar i per nosaltres són absolutament òbvies, no hem de pensar gaire, ens ve de seguida al cap, és perquè tenim aquests coneixements de sentit comú. Això és el que ens permet entendre en profunditat aquest text. Amb la profunditat amb què nosaltres entenem aquest text, els models de llenguatge actuals no tenen la més mínima possibilitat d'entendre tot això amb aquesta profunditat. I la cuina aquesta. I l'anàlisi visual, abans parlava de la visió, de resoldre el problema de comprendre una escena. Aquí, el ChatGPT, una versió que hi ha, no era el GPT, era una altra, no recordo el nom ara, que acaba amb -V, de visual, perquè és multimodal, tu li pots pujar una imatge i fer preguntes sobre la imatge, no? I li vaig preguntar quants calaixos hi ha aquí, i em va dir que n'hi havia no sé quants, 13 o 14, perquè es pensava que va comptar això com a calaixos també, i això ho va comptar com a calaix, això i això també, i això també. Per què sabem que no són calaixos, això? Per la posició del tirador, no està al mig, està en un extrem, i per tant això oscil·la, per tant no és un calaix, és més aviat un armariet, no? D'acord? Sabem que hi ha una taula, encara que la taula no es veu, us en doneu compte que la taula no la veiem? Però com que sabem que els mantells que hi ha sobre la taula són materials flexibles que adopten la forma del que hi ha sota, ens imaginem que el que hi ha sota és un objecte sòlid de forma rectangular i tot això és per sentit, tot això és sentit comú, com veieu, i que per sentit comú, doncs moltes taules són rectangulars. Sabem que possiblement si la paret de la cuina no s'acaba aquí i la cuina és més ampla, possiblement hi ha una quarta cadira i possiblement hi ha quatre plats aquí posats, no? Sabem que això serveix per exprimir i sabem que segurament podem intuir que potser és de plàstic. O sigui, podem inferir una quantitat de coses. Bé, sabem que aquests objectes aquí no floten, sinó que estan mitjançant un magnetisme, magnets o hi ha un ganxo o alguna cosa. Sabem que encara que en veiem un, hi ha un altre mando, perquè ja sempre tenim aigua freda i aigua calenta. Veieu, no? Per on vaig? Tota aquesta quantitat d'informació que nosaltres som capaços d'inferir analitzant aquesta escena tan simple d'una cuina és perquè tenim aquests coneixements de sentit comú i ja està.
I les màquines ho tenen molt fumut, encara avui dia, per fer aquestes coses. Una manera, com deia, hi ha un subconjunt dels coneixements de sentit comú que tenen a veure amb interaccionar amb el món físic que ens envolta, d'acord? I això ens permet entendre, i des de molt petitets, pràcticament, des que som nadons, comencem a experimentar amb el món que ens envolta. Els nens comencen a aprendre a coordinar, a sincronitzar el sistema visual i el sistema motor, doncs agafant un objecte, el deixen caure, el tornen a donar, el tornen a agafar, el deixen tornar a caure. No és que ho facin intencionadament per emprenyar-nos, no? Perquè el que està fent és està preprogramat innatament per experimentar amb la seva motricitat i coordinar la coordinació mà-ull, per exemple, i moltes altres coses. Aquestes relacions, està aprenent aquestes relacions causa-efecte també. Per cert, hi ha uns treballs molt interessants d'aquest senyor, que és un gran expert en intel·ligència artificial, també és un premi Turing, em dona exemples de com es pot abordar el problema de dotar de coneixement de sentit comú a les màquines mitjançant models probabilístics força complicadets. D'acord? Ara faré... Això hauria de... A veure, potser de tornar a apretar. Sí. Aquest és un sistema fet per nosaltres que us mostra com un robot pot aprendre relacions causa-efecte. Aquí la causa és la posició del dit i l'efecte és la nota que sona. Inicialment aquest robot només està preprogramat perquè es tengui el braç i mentre no hi hagi cap canvi, mentre no passi res, ara us diré què és el que ha de passar, va llançant el seu braç sobre aquesta taula tàctil. Aquest rectangle que veieu que hi ha sobre la taula tàctil és un teclat virtual on l'hem programat perquè cada un dels rectangles petitets que conté soni una nota diferent. A partir del moment en què sent sonar la primera nota, primer és tot aleatori, a la que sent la primera nota es posa en marxa l'algoritme d'aprenentatge de relacions causa-efecte de manera que a continuació ja no serà tan aleatori la següent vegada en què situï el dit a sobre aquesta taula tàctil, sinó que ho posarà en el veïnatge no gaire lluny d'allà on ha sonat la primera nota. Potser sonarà la mateixa que abans o potser sonarà la nota del costat o la de sota. Després de centenars d'intents d'anar fent aquest gest i anar captant les notes, per cert, ui, què és això? Això no m'havia passat mai. Que està per deu estar online el sistema. És que es diu YouTube. Jo vaig proporcionar un vídeo meu propi, però no és igual. Tanco parèntesi. Veieu que patrulleres de sol no és només per fer una mica d'acudit, com si fos un disjockey, no. És perquè quedi clar que no utilitza per res la visió artificial. És a dir, és com si posés un nen davant d'un piano i no tanqués els ulls, o nosaltres, i féssim així i no haguéssim vist mai, per tant, i abans suposa que abans no has vist mai un teclat ni un piano, i ui, ostres, sona alguna cosa. Això et crida l'atenció, et motiva per seguir, no? Al cap d'una estona hauràs trobat una pila de notes, no? Si tu tens oïda perfecta, com aquest robot té un software a dins que és capaç, per tècniques espectrals, de determinar si és un do, si és un re, si és un mi, si és un fa sostingut, tots els 12 semitons, cap problema, té oïda perfecta. Imagina un nen amb oïda perfecta i sec, o amb els dits tancats, que recordés on havia posat el dit i tingui la capacitat de reconèixer la nota, do, re, el que sigui. I al cap d'una estona li diguessis, doncs ara toca'm aquesta melodia, fes ta, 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 i ho faria. Si ha après la relació causa-efecte, posició de dit amb nota que sona, si li dius produeix-me aquest efecte, és a dir, produeix-me aquesta seqüència de notes, sabrà quines causes són les que provoquen aquella seqüència de notes, és a dir, quines posicions del dit. Això és el que hem vist en aquest vídeo. Els mateixos algoritmes que hi ha aquí al darrere
modificant-los, perquè, compte, no és tampoc una intel·ligència artificial general, també és específica, però sí que hi ha una part de les tècniques algoritmes que hi ha al darrere, que són d'aprenentatge probabilístic, que se'n diu, són barreja de funcions gaussianes, de distribucions gaussianes, es poden refinar, retocar, perquè aprenguin una altra relació causa-efecte. Per exemple, situar aquest mateix robot davant d'un objecte lligat a una corda, aquest objecte és un mòbil, per exemple, una joguina, un tren de fusta amb rodetes, no? Aquest ha fet el que s'ha fet, i si empeny la corda no passa res, és a dir, si poso el dit i no sento cap nota, no passa res, no hi ha res que canviï amb el teu entorn. En aquest cas sí que utilitza visió i analitzant el flux visual, si el moment en què tira de la corda, què és el que canviarà? Que es mourà l'objecte que està lligat a la corda. Si l'empenyia la corda es plegava perquè és flexible i l'objecte permaneixia estàtic. Per tant, això no li crida, entre cometes, l'atenció, estic antropomorfitzant ara amb els termes, no li crida l'atenció i per tant continuarà fent coses més o menys aleatòriament. Fins al moment en què tira la corda, allà ha passat alguna cosa, entre cometes, interessant i a partir d'aquell moment tibarà la corda. Un nen petit, d'alguna manera, faria igual. A partir del moment en què tibant la corda veu que té un efecte interessant, que es mou la joguina, no empenyarà mai la corda, sempre tibarà la corda, no? Com que no, la intel·ligència artificial estem encara molt lluny que tingui aquest tipus de coneixement de sentit comú i comprengui com funciona el món en el qual estarà situada, doncs actualment jo penso que el qualificatiu intel·ligent encara no se'l mereix. Jo li posaria cometes. El que tenim, i això em va agradar molt aquesta manera d'expressar-ho en Daniel Dennett, crec que va traspassar fa una setmana o dues només, malauradament, Daniel Dennett va dir en el seu llibre From Bacteria to Bach and Bach, el que tenim són habilitats sense comprensió. I això crec que defineix molt bé la intel·ligència artificial actual. Habilitats sense comprensió. ChatGPT té habilitats sense comprensió. Un sistema de visió artificial té moltes habilitats amb poca comprensió. Aquí està la clau. Acabo amb reptes. Quan tinc... Bueno... Gràcies. Òbviament no puc incidir en detall en tots ells per qüestió de temps, no? Tinc una altra presentació molt més llarga on sí que entro en tots cada un d'ells, no? Un és l'impacte en l'ocupació, això tothom es preocupa per això, d'acord? És una preocupació real i certa i hem d'estar preocupats. Està tenint un impacte, això no hi ha cap dubte. Ara, jo soc de l'escola dels que diuen que en lloc de pensar en una intel·ligència artificial en tant que quelcom que substitueixi un humà, hem de pensar que és com una eina, un instrument molt sofisticat. No m'agrada dir que és un assistent perquè l'estem antropomorfitzant, però no pugui ser gaire lluny de potser algun dia ser un assistent que pugui col·laborar, amb el qual pugui treballar entre cometes, altra vegada amb nosaltres, resolent problemes. I en el món de la medicina hi ha un exemple magnífic. Hi ha molts exemples, i hi ha un que us explicaré ara, exemples de sinergies molt interessants en la comunicació persona-màquina, amb el diagnòstic basat en imatge. L'ull humà es mira, per exemple, una radiografia o qualsevol altra imatge mèdica, amb un nivell de resolució molt diferent que el nivell dels píxels del sistema d'intel·ligència artificial, òbviament. Per tant, no veuen el mateix. I aquella frase famosa, no deixis que els arbres, no deixis veure el bosc o alguna cosa així, no? Aquí s'aplicaria molt bé. El veure la imatge a nivells diferents de resolució fa que els errors d'un i l'altre, del sistema d'intel·ligència artificial i de l'humà, del metge, no estiguin correlacionats. Al no estar correlacionats hi ha un efecte sinèrgic, de manera que si un metge fa servir un sistema d'aquests
Però compte, no s'atura a dir, va, la intel·ligència artificial diu que aquí, en aquesta zona, podria veure alguna cosa que podria suggerir que potser hi ha un tumor aquí. No, llavors tu mires, consultes, mires altres variables, altres coses, i amb aquest treball en conjunt hi ha un estudi, no tinc aquí la referència, ho sento, en la presentació llarga sí que la tinc, on van l'error, a l'hora d'avaluar la presència o no d'un possible tumor en una radiografia d'uns pulmons, de tòrax, era del 95%, no, l'encert 95%, perdó, l'encert en un cas i sembla 96% en l'altre. Molt similar al sistema artificial i l'humà, no? Però treballant en equip augmentava el 99,5%, només un 0,5% d'error. Això és molt interessant, no? Després, grau d'autonomia, això en podríem parlar molt, fins a quin punt donem més o menys autonomia a una intel·ligència artificial, hi ha d'haver sempre el human in the loop, hi ha d'haver sempre la persona, que a més és qui és responsable, l'agent moral és la persona, en cas d'errors, en el camp mèdic, sabem que pot ser, això és molt rellevant, no? En el cas d'errors, qui és? Qui ha de retre comptes, no? No pots expulsar-te les responsabilitats dient la intel·ligència artificial, no. O estic pensant també en algú, malauradament, ara molt comú, amb els conflictes que estem veient darrerament, de les armes letals autònomes, per exemple, no? Donar autonomia a un dispositiu, a un dron, perquè decideixi contra què i quan disparar. L'escassetat d'experts és un altre repte que tenim en intel·ligència artificial, molt important. Estem a la cacera de talent en intel·ligència artificial contínuament. I esclar, les grans empreses ens tenen molt avantatge davant del món acadèmic per qüestions òbvies, econòmiques. La intel·ligència artificial en l'educació, abans algú, no recordo qui, ha esmentat breument, els alumnes que fan els treballs ara amb la intel·ligència artificial, això és fer trampes al solitari. El primer que els ha de dir un alumne, estàs fent trampes al solitari, però tu què vols? Sí, és veritat que abans teníem les famoses xuletes que en deien, que t'apuntaves coses. Sí, d'acord, potser alguna vegada hem fet trampa nosaltres al solitari també, no? Però és que actualment la potència que et dona aquest tipus GPT i companyia és una altra dimensió, això, no? I el problema és aquest. També ens hem de plantejar si l'ús d'aquests sistemes que escriguin, si deleguem la capacitat d'escriure, ens hem de donar compte que estem delegant la capacitat de pensar. Podem perdre habilitats cognitives molt bàsiques si abusem d'aquestes eines. Per tant, això en l'educació s'ha d'intentar transmetre d'alguna manera, consum energètic no sostenible, terabats de potència que consumeixen aquests granges que en diuen granges de servidors, de desenes de milers o centenes de milers d'ordinadors treballant contínuament, entre 80 i 130 terabats a l'any. Un terabat és 1.000 milions de quilowatts, és equivalent al consum d'un país sencer com Argentina, perquè ens donem compte, i cada vegada que fem servir el ChatGPT és com si omplíssim aquest got d'aigua i el llancéssim l'aigua a terra, perquè també s'han de refrigerar aquests sistemes. O sigui, compte no abuseu massa amb el ChatGPT, perquè la potència que consumeixen és enorme i la refrigeració que requereixen també. Qualitat de les dades, això en medicina és molt rellevant, i abans s'ha esmentat. Les dades han de ser de molta qualitat, i això és un problema en molts àmbits. I la interoperabilitat, que tu puguis compartir dades i transferir dades d'un lloc a l'altre i no hagis de refer gairebé el sistema. Nosaltres ens vam trobar als mitjans dels anys 80, vam fer un sistema expert de diagnòstic de pneumonies extrahospitalàries en adults a l'Hospital de Mataró, i quan ho vam traspassar després a l'Hospital de Castelló va ser un problema. En un lloc es parlava de temperatura corporal, en un altre lloc es parlava de febre. I clar, el sistema aquí expert no veia que era el mateix, no? Bé, també és menys intel·ligent del que sembla, perquè cal etiquetar aquestes dades, cal una intervenció enorme de milions, i no exagero, milions d'éssers humans que estan moderant continguts, que estan afinant els sistemes tipus ChatGPT. Al darrere sembla gairebé incoherent i contradictori que com més potent sembla l'eina d'intel·ligència artificial, quan
ho analitzes, més gent hi ha al darrere perquè pugui funcionar. Bueno, si és tan intel·ligent, potser no hauria de ser això, no? Manipulació, biaixos, falsedats, totes aquestes coses que tots n'hem sentit a parlar, també és molt important en tots els àmbits, en particular la medicina, i llavors el que s'ha de fer és regular, regular i regular. La AI Act de la Unió Europea, malauradament, queda curta. Jo soc molt crític amb la llei que hi haurà a Europa d'intel·ligència artificial. Queda molt curta en certs aspectes. En alguns aspectes està bé, però queda curta en molts aspectes. No regula prou estrictament. I acabo, us deixo aquesta transparència aquí. Nosaltres, l'any 2017, vam fer aquesta declaració de Barcelona sobre l'ús adequat de desenvolupament i ús de la intel·ligència artificial, on parlem d'una sèrie d'aspectes importantíssims, la prudència a l'hora de desplegar la intel·ligència artificial, comprovat que tot funciona, que no tinc biaixos excessius, tot el contrari que han fet el senyor Sam Altman, deixant anar el monstre aquest del ChatGPT, de centenars de milions de persones utilitzant-lo i fent autèntiques barbaritats, com aquella mare als Estats Units, que la seva filla ja tenia una erupció cutània, va fer unes fotos, va consultar la intel·ligència artificial, li va donar un diagnòstic, li va donar un tractament, li va donar el tractament i era al·lèrgica, però al·lèrgica en extrem, que va cap a la UCI. Vull dir, coses d'aquestes. Prudència, no pots deixar anar, no pots desplegar una intel·ligència artificial alegrement i donar-li autonomia. Fiabilitat, les retrocomptes ja ho he dit abans, responsabilitat, qui és el responsable quan les coses no van bé, autonomia limitada, molt important, a l'humà sempre en el bucle de decisió i òbviament treballar amb persones i intel·ligència artificial juntes, no substituir-les. Bé, jo crec que amb això ja m'he passat del temps, ho sento molt i moltes gràcies.